Creuar la barrera d'entrada de l'antiga presó de Palma imposa, tot i que fa 15 anys que es va tancar per no tornar a obrir. El que desprenen les parets i barreres és un silenci renouer. És el recinte que durant més de 60 anys recluïa els presos de les illes. Com mou pensar en totes les converses que amaguen les parets dels antics locutoris, veure de prop el reduït espai de les cel·les o imaginar-se com es veia la vida des de darrere d'uns barrots. Hi hagué moments en què conviviren en aquestes cel·les fins a 1.000 reclusos quan la capacitat màxima a l'antiga presó de Palma era de 400. La situació d'abandonament és total. Les herbes han envaït l'espai. Els grafitis han conquerit els murs en les característiques torres des d'on es vigilava el recinte. Els patis, únic espai d'esbarjo per als reclusos, ja només hi queden els ferros rovellats de les cistelles de bàsquet i les porteries de futbol. Per un d'ells s'accedia a l'infermeria, on encara hi ha restes de material, degotadors, crosses, taules, fulls amb els torns dels treballadors. 11.700 metres quadrats de superfície que el novembre del 2001 deixaren de ser útils i que des de llavors s'han convertit en una mola imponent. Acaba la nostra visita i es torna a tancar la barrera amb pany i clau.